Com que no trobàvem la caixa forta, Dick va apagar la llanterna i vam anar d'una banda a l'altra de l'oficina i per una saleta que hi havia al costat, sempre a les fosques. Dick em deia en veu baixa si no podia caminar més silenciosament. Però ell també feia soroll. A cada pas que fèiem, se sentia un fort grinyol. Vam entrar a la sala i hi havia una porta que Dick, que es recordava del plànol, va dir que era un dormitori. Ell va encendre la llanterna i va obrir la porta. Un home va preguntar: "Estimada?" Dormia i s'acabava de despertar. Va parpellejar i va dir: "Ets tu, estimada?" Dick li va preguntar: "Sou el senyor Clatter?" Ara ja estava despert del tot. Va incorporar-se, va asseure's al llit i va preguntar: Què hi ha? Què voleu?" Dick li va dir: "Molt correcte, com si fóssim d'aquells venedors que van de porta en porta. Volem parlar amb vos, senyor, a la vostra oficina, si us plau." I el senyor Clatter, descalç, només vestit en pijama, va venir a l'oficina amb nosaltres i va encendre els llums. Fins aleshores encara no ens havia vist bé. Jo crec que quan ens va veure va tenir una forta impressió. Dick li va dir: "Ara, senyor, tot el que volem de vos és que ens digueu on teniu la caixa forta." Però el senyor Clatter va preguntar: "Quina caixa forta?" Va dir que mai no havia tingut cap caixa de cabals. Tenia respecte molt bondadós. En aquell mateix moment vaig comprendre que ens deia la veritat. Però Dick va cridar-li: "No menteixis, fill de puta! Sé molt bé que tens una caixa forta." Vaig tenir la impressió que mai ningú no havia parlat en aquell to al senyor Clatter. Però va mirar Dick, de dret als ulls, ple de suavitat, i va dir que ho sentia molt, però que realment mai no havia tingut caixa forta. Dick va donar-li uns quants cops al pit amb el ganivet i va dir-li: "Digues on és aquesta maleïda caixa forta, o bé et sabrà greu de debò." Però el senyor Clatter es veia, és clar, que estava espantat. Va insistir, amb una veu alhora suau i enèrgica, que no tenia caixa forta.